Arribades des de diferents punts de la Comunitat Valenciana, inclús d'altres punts del territori espanyol. Aquestes autèntiques joies inundaren els carrers de la ciutat d'Alzira passat diumenge. La matinal motera organitzada per Motoclub Alzira aconseguia reunir a més de 400 aficionats. De tota la Comunitat Valenciana, inclús de Castelló, d'Alacant, de València, inclús de Tarragona m'han tocat que volen vindre, en fi, perquè normal la Pasqua és així, en fora de València no és Pasqua, entonces en teoria, com així té l'odatge com així, esperem tindre prou afluència, nosaltres contem sobre 400-500 motadors. Amb un programa d'activitats extens, des del Motoclub afrontaven amb ganes la jornada. Aquells que s'acostaven al Parc de les Muralles es quedaren amb la boca oberta. Diferents models, les motos més clàssiques junt a aquelles més personalitzades i a qui li agrada donar-li el toc personal al seu vehicle. Totes elles, totes les motos desfilarien per la ciutat d'Alzira mostrant tot este gran ventall de models. Fem l'almorzar, després fem una xicota d'exhibició de cars, que la tenim allà al costat, i després farem la volta turística, que pujarem a l'Ermita, a la muntanyeta de Sant Salvador, i allí farem un refresquet i per cavall, i després el sorteig de regals. Des de Motoclub han incorporat alguna que altra novetat a la matinal i, això sí, continuen treballant per continuar fent més activitats. És per això que conviden a tots aquells apassionats d'este vehicle a formar part del club. Novetat per avui, per enguany, la novetat que tenim és la exhibició de cars i de moment és l'única novetat que tenim. Animar la gent a que vinga a la matinal, a que vinga al motoclub, a que s'apunti al motoclub. És una cosa molt insignificant i anem a fer molts actes. L'oratge va acompanyar fet clau perquè la jornada anara segons el previst.